Va, continua. Dos carnets i puntesos entre quantes veus? 3. Jo tinc dos comptes i tu tens dos més. Quan en fan? 4. La Irina n'hi fa un a la Laia? Jo tinc dos comptes i la Laia té 3. Quantes més de tortuga? Més fort, més fort. Sí. Molt bé. Aniol. En Gerard. I tu tens un. Quants sis fan? Què és? Un. Ara sí. Nora. Jo tinc dos més. I la Joana m'ensenya que no quedaran un. Molt bé. Laia, pensa en un. I pregunta-li a l'Aniol. Jo tinc dos pinzellets i la Nora m'ha regalat unes 4. Molt bé. Una pel·lícula i jo te'n demano una. Quantes pel·lícules tinc? Una. Molt. I me'n treu una alegria. Quantes en queden? Jo, pues 4. Oriol. I me'n treu una. Quantes en queden, Íria? Jo, 4. Anna, la Joana? Anna. Ja li... 5 i 6. I millor me'n dona un. Quants en tinc ara? 6. Molt bé. Oriol. A l'Alba. Ara, jo tinc 5 gomes. Jo te'n regalo una. Quantes en queden? 4. Alba. Anna, la Maria. Maria, jo tinc. I tu tens. I l'Oriol me'n regala un contentit. Mariana, el Nil. Jo tinc dos cadetes de nil. I l'Alba me'n treu 1. Quantes en queden? Quantes en tinc? Una. Lluís. En Joan Vila. I la Nàdia me'n treu 2. Quantes me'n queden? Una. Lluís, a la Nàdia. Jo tinc 3 paquets de valor. L'Alba me'n treu 3. Quantes en tinc? 0. Molt bé. Nàdia, a l'Adrià. Adrià. Jo tinc 4 des de lluny. I la Joana me'n treu 2. Quantes en fa? Quan fan, Adrià? 2. Molt bé. Qui falta? A l'Arlet. Jo tinc 4 petites i quantes punts? Joana, a l'Oriol. Jo
sin cadera y la verdura.